A la persona que il·lumina sempre el nostre plató, quan ell arriba els dijous, l'Empar Rovira, directe des de l'aeroport. Empar, bona tarda. Des de l'aeroport del Guairi, goita. No, però saps què passa? Que l'Empar m'ha trucat des de l'aeroport i m'ha dit, escolta, que et porto els veterans de Golmés. I em trobo amb aquests jovens. Clar, m'esperava veterans. Ja ho sabeu. És el grup de veterans de Golmés, del futbol, veterans de Golmés. Mira, venen dos jugadors i l'entrenador i president de l'equip, el Antonio Molina. Sí, senyora. El Gerard Carrera i el Manel Huguet, que ells dos són jugadors. I saps què passa? És que tenim una notícia boníssima, i és que la temporada ha anat d'allò. Sí, no? Molt bé, però molt. Perquè ascendim a primera divisió. Sí. I llavors, clar, jo el que voldria és que em féssiu 5 cèntims de com ha anat aquesta temporada. Primer renyo una mica l'Antonio, perquè m'heu dit que jo em posés tiesa i ell s'ha posat aquí al sofà com si estéssim a casa. Així. Ja em fico. Molt bé. Doncs, com em feu 5 cèntims d'un resum de la temporada? Perquè ha sigut complicat. Sí, molt. És dur arribar... Molt. Ha sigut molt complicada la temporada perquè ha hagut una mica d'alt i baixos també a l'equip, però vam començar bastant bé, una colla d'amics, vam agafar gent de fora també, vam agafar el màxim col·legiat de la categoria, el Miguel Melero, que ha fet 39 gols, un company que va començar en guany nou, i després vam començar tot l'any que anàvem molt bé, vam quasi els 24 partits que vam, 24 no, 22 partits, o 21 vam anar segons, després vam tindre un alt i baix, també l'equip, que fa 2 anys que hi és, i faltant 4 jornades estàvem així lluitant per poder pujar, i a l'última jornada van tornar a començar una altra vegada a sortir les coses, i si guanyem pugem a primera. I molt bonic pel poble, perquè fa anys que no hi havia futbol, vam muntar els veteranos fa 5 anys, i a poc hem anat a més. I enguany hem pogut aconseguir la primera divisió provincial de veterans. Gerard, Manel, a tots els jugadors, abans heu estat jugadors amb algun equip, clar, sou veterans. Sí, normalment sí. Normalment és aquesta, no? Sí, si no som jugadors de futbol, n'hi ha de futbol sala, però normalment tothom, vull dir, més o menys ha practicat el futbol. Vull dir que és... Tu ets molt jove, perquè t'hagis ficat als veterans. És l'entrenador? No, l'entrenador és ell. Ell és... No. Ell és jugador. 35 anys. Però jo et veig molt jove. Els veterans és a partir dels 30. Val, veus? Aquesta no la sabíem. Ui, nosaltres som veteranes, ja faries tu. Sí. Molt bé. Home, ni tenim de veterans, ni tenim de 57 anys. Clar, és que quan... Clar, nosaltres entenem com a veterans gent més gran, però sí, és veritat, si la vida del futbolista professional sobre els 30, el que passa que, clar, com que tenim exemples referents a la Lliga Espanyola, que estan aguantant i que s'estan mantenint ja rebassant els 30... No, i amb 37 i amb 38 anys... N'hi ha que juguen. Sí. I llavors... Quants anys té el Beckham? 37 en tindrà, no? O no tants? No. Sí. Sí, 36, potser, sí, 36, 37. El que passa és que a l'altre equip també n'hi ha. Són de 35, de 40 i 45 i així. Clar, llavors, hi ha aquest marge de tanta edat, o sigui, tanta diferència d'anys, clar, us podeu trobar un equip que siguin una colla de 50 anys amb un equip de 30. No, 57. N'hi tenim dos. Un soc jo un és ell i l'altre és el Pepe de Vilassana. 57 anys, i encara tenen ganes de córrer darrere la porta. I l'any passat n'hi teníem un de 65, el Miquel, que ja es va retirar, pobre, que ja no podia. Se li va acabar ja les forces a jugar a futbol. Clar, i Gerard, fins ara, clar, ha sigut una mica esport d'anar per casa, no d'anar per casa, però de jugar amb els amics. Diguéssim, un cop passes a primera divisió... No, suposo que ens ho plantejarem igual com fins ara. Però no hi han d'haver més entrenaments? No ha de ser una mica més... Sí, potser sí que ens exigirà una mica més, però al fi al cap... Home, perquè costa arribar a la primera divisió. Sí, ens ha costat força. Ha sigut un any dur, ens ha costat. Però al fi al cap és intentar fer esport, sigui l'edat que sigui, i passar-nos-ho bé, jugant. I fer companys. Ara, a la primera divisió, el líder és la Bordeta, no? Sí, de moment sí.
De moment, jo ho deixo caure. Sí, no, però bueno, però que està molt bé. Saps què passa? Que és que em deien que la Bordeta sempre ha estat el líder i sempre està allà dalt, però va aparèixer el Balaguer i els hi va prendre el títol un parell d'anys, però ara ha tornat a recuperar. Uns anys, sí. Ha tornat a recuperar la Bordeta. Clar, és que dir casa nostra també ens fa gràcia. Sí, però bueno. Però bueno, vosaltres ja amb ganes de dir nosaltres estarem a dalt. Ara hi som nantes també, que nantes també serem a dalt. Esperem i confiem. Tenim unes imatges vostres que ficaran els nostres companys que les podeu comentar. No sé si les tenen. En tot cas, quan surtin les anem comentant. Però aquest grup com es crea? Perquè clar, a Golmés hi havia futbol, base. Mira, aquí tenim les fotos. Aquí on estem? Aquest és el dia de Menars, el dia que vam guanyar i pugem de categoria. Aquí també, a dins del camp, que va ser una festa molt bonica. Clar, hi ha tot un ritual a l'hora de pujar a primera divisió. Per exemple, aquí quan es guanya la Lliga s'ha de fer el passeillo, no? S'ha de fer, et fan el passadís, no? Sí, però bueno, aquí no es fa. Aquí l'únic que vam fer va ser que el partit que vam guanyar a Menarguens, l'altra setmana vam anar a l'Ajuntament de Gomés, vam regalar la foto de l'equip, vam fer 4 paraules amb l'alcalde, amb l'altre director de l'Ajuntament, tots els jugadors, i després, bueno, tots plegats vam anar a fer un sopar d'equip. I ara us donaran més suport o això no... Això que esteu a primera, doncs no... El suport ho tenim de l'Ajuntament total. El que nos convingo, això sí, això no ens podem queixar perquè l'Ajuntament nos col·labora en tot el que pot. El que pot i el que demanem també. Clar, d'alguna manera és heroic també el que han fet ells, no? Perquè en tan poc temps, doncs, clar, sortir amb aquesta rellevància dins del que és la seva categoria... A la crisi que hi ha, no ens podem queixar de l'Ajuntament de Golmés. És car? És car l'esport de futbol amb aquest nivell? Si no et subvencionen, surt car. Passa que si tens subvenció de l'Ajuntament i després una part que fiquem els jugadors també, de la fitxa i tal i quant que fiquem... Aquí en comptes de rebre diners per la fitxa, aquí pagueu, no? Sí, aquí paguem. Paguem un tant cada jugador i, doncs, bueno, després tenim patrocinadors que nos paguen les samarretes, tenim també un restaurant que nos paga els sopars de la temporada, més o menys, i l'Ajuntament, doncs, el que convingo. El que convingo. I aquest és el seu vestuari, no? Clar, aquí ens han portat el... Nos queda el gomès, com Bisafú i tot això d'aquí, que ho portem als xandals, que, a veure, no podem ficar-ho tot perquè no hi cap tampoc. I nos col·laboren a lo que poden. Clar, vosaltres, amb el vostre pressupost, intueixo que limitat... Sí, sí. Quan veieu els fitxatges d'aquesta setmana, per exemple, el Neymar, 58 milions. Què en pensem d'això? Així és com va el futbol. I una nòvia de 17 anys. Ah, sí? No sé, això ho vist avui. Ah, això no ho sabia. No sabia, això. No, jo és que de futbol no n'hi entenc, però mira, m'ha sonat... Ah, doncs això segur que ens ho aclareix l'Àngels. demà, perquè aquesta part sí que te la pot aclarir ben bé l'Àngels. Doncs clar, ho dic perquè clar, quan veus aquests imports tan desorbitats de jugadors, clar que vosaltres no sou professionals, però clar, dius, nosaltres potser amb un piquet ja estaríem anys. Perquè clar, tot el que és viatjar i això, sobretot a primera divisió, tindreu que viatjar molt més. Tot ho paguem de la butxaca, la gasolina. Perquè enguany nos tocarà anar a Binèfar, anar a Monzón, anar a Fraga, que seran els més alluny, després ja són per aquí la voreta, aquí Lleida, I tu que ets l'entrenador, perquè ell ha dit no canviarà, més o menys anirem igual, però tu que ets l'entrenador, el nivell d'entrenament no pujarà? Ha de pujar, però és que també hem de comptar una cosa, que som veteranos i entrenem quan podem. I quan poden. Clar, però els partits sí que els teniu quan toque. Sí, els partits sí, i els entrenos també els divendres. Passa que en teoria es tindria que fer 2 dies a la setmana enguany, a pujar una mica més de categoria. Clar, però potser no entreneu l'equip, però sí que els jugadors es mantenen fent algun tipus d'exercici diari, no? Sí, perquè cada dia ho van a córrer... Clar, perquè, per exemple, Gerard, abans, a part dels entrenos, tu, per exemple, independentment fas alguna cosa? Sí, vaig en bici, algun dia vaig a córrer. Sí, sempre intentes mantenir-te una mica en forma. I també el futbol és una part que t'ajuda a mantenir-te una mica en forma. Tu, Manel? No, jo ja és que enguany ja ho deixo. Ah, tu aquest any ho deixes? Sí, 57 anys són morts. L'any passat va ser que vaig tindre una tonteria de cadera
no fent res, i llavors ja t'ho mires. Clar, amb veterans, doncs la No vaig deixar de treballar, jo el que m'he quedat sorpresa he vist és coses. de la quantitat d'equips que hi ha de veterans, perquè és que ho desconeixia Sí. totalment. Hi ha 28 equips. 28 equips de veterans. I en teoria enguany se suposa que en deu haver més, perquè es vol apuntar més gent. Així no us serà tampoc difícil trobar relleu, no?, quan ens marxi... No, home, sí, perquè fa anys que hi són. Ja en té buscats, ja. Fa anys que hi són, però bueno, enguany ja tenim uns 4 o 5 jugadors buscats per poder jugar en aquesta categoria. Bueno, i si vols fer una crida, No, per això dèiem, no sé si han de ser de molt més o no cal, perquè hi ha molta mobilitat, no?, amb això dels equips de petits municipis, no? Veiem que no sempre la gent és del poble. Nosaltres volem que siguin de molt més, el que passa és que han de saber que tenen que tindre 31 anys, no poden tindre 29. I si hi ha algú de més que es vol apuntar, nosaltres tenim les portes obertes. I la gent de fora, doncs el mateix. El que es vol apuntar als veterans golmers tenen les portes obertes. I més enguany, que serà un any encara més difícil que l'any passat. Clar, i escolta, és un atreviment, una persona doncs, amb 57 anys, clar, perquè una cosa és fer esport, que és molt saludable per tothom, però és que jugar a futbol, doncs a veure, hi ha estones de risc, eh? Són 90 minuts sense parar de córrer. I a més, doncs, Hi havia amb joves... a Montoliu, fa 3 anys, sé que se n'ha fet ben bé, en tenia 74. I encara No, és no, jugant. sí. Ja era admirable només de sortir al camp a córrer. Clar, és que són 90 minuts. I escolta, i corre darrere d'un noi de 32, Fent que no és el mateix. Costa. Vas al teu aire, Costa. perquè no pots Hi ha fer molt més. joc brut o no? O aquí ho respecteu Hi ha bastant? de tot. Hi ha de tot, hi ha de tot. No, però la veritat Vol- és que és tothom vol una guanyar. lliga molt neta, eh? Jo també em pensava que seria Més dura. una mica més dura i no. Tothom té molt respecte pels altres jugadors i és una lliga molt neta. Clar, perquè és que endemà hem d'anar a treballar tots. És que també s'ha de mirar això, home, Clar, clar. i de què treballeu? Si es pot saber. Jo treballo a la Poleva, al Castillo, a Mollerussa. Jo sóc comercial. Jo sóc encarregat a graus. Molt bé. O sigui, clar, és que feu feines que no tenen res a veure Clar, i és una mica un canvi de xip radical, no? De repente doncs et poses el teu xandall d'entrenador i vinga, canvi Hi ha de alguna xip. cosa, però que més és potser que el cap va, però el cos no respon. I llavors pots veure alguna entrada que no... Però en general tothom... Bueno, i l'alcalde de bastant fair Golmés, play. que també és jugador, que avui no ha pogut vindre. Sí, l'alcalde de Golmés Però el és- Clar, per Jordi, això tracta també l'equip. El Jordi Calvís el Jordi Calvís també... és un dels porters que hi ha a Golmés, dels veterans. I també suposo que enguany també es retirarà de la competició perquè... Bueno, ell té la meva edat, eh? Ell té 47 anys. No, no ho és per l'edat, és perquè no té temps. Ah, val. No té temps, té altres Ja va responsabilitats. deixar algunes activitats perquè l'Ajuntament li absorbeix molt. Sí, Clar. moltes hores. S'emporta massa hores i no pot. No pot. Doncs jo us encoratjo a que continuï aquest any ben amunt i que Esperem. arribeu a primers de tots. Molt bé. No? I així, doncs, I així acabem ens aquesta acomiadem i me'ls emporto cap a l'aeroport. Sí, tornem a marxar ja, Sí. cap a Golmés directe. Sí. Vol directe, no? Vol directe, al Guai de Golmés. Molt bé, molt bé. Moltes gràcies, de veritat, moltíssima sort, i ens informareu de com va i a veure si el que va primer, que és la bordeta, no? Doncs no sé si giraran les tornes o no. Esperem, perquè esperem. porten molt temps, no? Sí. Anant a Intentarem primer. mantindre'm els nostres, Sí. ja és molt. Molt bé, ja és molt. Moltíssimes gràcies, de veritat, en part, per venir un dijous més aquí a la sisena. I ara parlarem de